si vos interessa, podeu crear un resguard del que ha contestat l'alumne en l'examen. Heu de saber que si ho creeu, l'alumne rebrà exactament quines són les preguntes que ha contestat i quina és la contestació, amb la qual cosa tindrà una còpia de l'examen. Vos expliquem com es fa. Si afegiu un examen, fem clic en test i després en afig, creu la llengua en què es farà, doneu el nom, clic en següent, test de 0, clic en següent, i en esta pantalla és on he de marcar l'opció del resguard. I l'opció apareix així. A més de configurar la resta de coses, l'opció apareix així. És el resultat sense corregir. Això és el que mostrarà en pantalla a l'alumne el que ha enviat. I després és qüestió que l'alumne puga copiar-se amb captures d'imatge, etc., aquesta informació que apareix en pantalla.